El 7% de la població reclusa a Catalunya són dones. El perfil de les internes és d'una dona de 38 anys amb una condemna a 5 anys de presó per robatori o tràfic de drogues. 6 de cada 10 dones han estat víctimes de violència de gènere i tenen problemes de salut mental i pobresa. Perquè tinguin més oportunitats quan surtin de la presó, s'ha posat en marxa un nou programa de tractament amb visió de gènere a totes les presons de Catalunya amb dones. Todas partimos de la base que todas vemos que no hay igualdad entre hombres y mujeres. Hacemos las mismas cosas y no tenemos las mismas recompensas. Reflexionen sobre les desigualtats entre els homes i les dones, unes diferències que han viscut en pròpia pell. 6 de cada 10 recluses han estat víctimes de violència de gènere. La majoria procedeixen d'un entorn de pobresa que les ha fet dependre de les seves parelles i han acabat a la presó per robar o bé per traficar amb drogues. La majoria tuvimos parejas tóxicas, malas relaciones y eso que nos llevaron a tener problemas. Gracias a estos talleres nos hacen ver que no estábamos haciendo las cosas como debíamos hacerlas, que nos tenemos que valorar más, que somos autosuficientes. A mí, por lo menos, personalmente me desahoga mucho venir aquí esta hora de clase. El programa els dona autoestima i els facilita les eines perquè es formin i puguin prendre les decisions adequades quan recuperin la llibertat. Si tu has tingut una parella que t'ha portat a la presó i després una segona parella i una tercera, pot ser que hagis d'aprendre perquè tens fills, perquè tens una sèrie de capacitats, perquè eres dona, perquè t'has d'empoderar, perquè has de saber relacionar, no? Que quan surtis al carrer has de canviar les decisions que expressa la teva vida i això el programa les ajuda. Vol dir això també recursos per poder viure fora de la presó i, per tant, en condicions que li generin activitat econòmica i, per tant, puguin tenir una feina. Quan surten de la presó, el grau de reincidència de les dones és menor que el dels homes.